bon vespre a tothom de nou. Avui comença la campanya electoral de les eleccions municipals del proper diumenge 28 de maig, un dia en el que celebrarem que Roses continuarà construint un futur compartit per ser la ciutat sostenible, orgullosa i moderna que tots i totes desitgem. Per tal de fer-ho possible, necessitem un govern fort que pugui tirar endavant els grans reptes que tenim per fer-ho. Comptem amb la millor candidatura possible. Una candidatura àmplia, formada per 27 persones que porten tot tipus de perfils diferents, amb experiències i trajectòries diverses, que aporten riquesa i expertesa en tots els àmbits que cal dominar en una ciutat. La diversitat, en el sentit més ampli de la paraula, és una de les característiques més genuïnes de Roses, i aquesta mateixa característica defineix la nostra candidatura. Però el millor serà que vosaltres mateixos ho veieu. Si us sembla, comencem. En el número 27, tancant la nostra llista, Àngel Matas Garcia. Dolors Ponsí Sanés. Xavier Calatayud Sala. Olga Morente Iglesias. Cisco Puig Manyosa. Mireia Sánchez Pascual. Pedro Caballero Ortega. Judit Bosch Llates. David Campà Frigola. François Lluancí Gratacós. Gerard Teixidor Rivera. Laia Brenes Galdón. Mar León Parull. Xavier Coll Vila. Safa Hamdawi Carbac. Berto Fernández Jaime. Glòria Roura Llorà. Juan Hornos Jiménez. Laia Walde Laserna. Anna Chekrowi El Amrani. Natalie Vile Anthony. Carla Sastre Lupión. Fanny Poza Matías. Vero Medina Flores. Eric Ibáñez Martín i Esther Bonaterra Moltó. Però avui també tenim la sort que ens acompanyi el conseller d'Empresa i Treball de la Generalitat de Catalunya, en Roger Torrent Ramió. I per últim, la persona que encapçala la nostra candidatura, l'alcalde de Roses, en Joan Plana. Ja fa temps que ho fem, però ara és el moment, caminem contracorrent. Amb un peu al canó i a dins la foscor seguim els passos del vent. Vull que sigui menys lleuger, que no ho tinguem tot a tocar. Mireu, ja sabeu que fa temps que formo part d'aquest projecte. Justament enguany, fa 10 anys, tota una dècada. Quan dic la xifra en veu alta encara em sorprenc de lo ràpid que ha passat tot aquest temps i lo intens que ha sigut. Jo i en Joan teníem 22 anys en aquell moment, i ara que ja estem de camí dels 33, podem veure aquesta aventura com el somni d'una nit d'estiu, que al final s'ha fet realitat. Una aventura convertida en experiència, acompanyats de molta més gent que ha fet possible que estiguem avui aquí, a punt de tornar a celebrar la victòria d'Esquerra Republicana a Roses. Plegats vam començar una aventura de l'etapa del projecte republicà a Roses, un projecte que havia començat l'any 1991, però que el 2013 va canviar la seva història de manera decisiva. Durant tot aquest temps n'hem viscut de tots colors, moments d'eufòria, de ràbia, d'il·lusió, de tristesa i fins i tot d'èxtasi. Però ara, tants anys després, podem mirar enrere amb satisfacció i dir que el nostre pas per la política municipal ja ha canviat a hores d'ara la nostra estimada ciutat.
Durant els primers 4 anys, del 2015 al 2019, estant a l'oposició, vam aconseguir posar sobre la taula temes i assumptes que fins aleshores eren considerats tonteries o poc rellevants. Temes prescindibles que en tot cas s'havien de parlar en altres institucions. Temes com ara el feminisme, la memòria històrica, la sostenibilitat, els drets del col·lectiu LGTBI, la fiscalitat en perspectiva social o els drets dels animals. Tot i que vam generar moltes resistències amb aquella gent que havia governat sempre, ho vam aconseguir. Perquè nosaltres entenem l'Ajuntament no només com una administració freda i llunyana, sinó que ha de ser una institució propera i que estigui al prop de la gent i que respongui a les seves necessitats. Però també entenem l'Ajuntament com una eina transformadora que ha de procurar que la millora de la vida de totes les persones, que ha de respondre i donar importància a les aspiracions de la ciutadania, que ha de formar part dels grans debats que definiran com ha de ser la societat rosinca de les properes dècades. Avui puc dir que estic orgullós d'haver dedicat els millors anys de la meva vida a treballar per Roses, d'haver format part d'aquesta aventura. I si des de l'oposició vam poder canviar totes aquestes coses, imagineu tot el que s'ha pogut fer durant aquests 4 anys en el govern. I per explicar-ho, li passo la paraula a l'Ester Bonaterra Moltó, que ha estat durant aquests últims 4 anys regidora d'Acció Social, Igualtat de Gènere i Ciutadania. Bona tarda a tothom. Jo us explicaré una miqueta, resumidament, tot el que hem fet durant aquests 4 anys. Un dels principals objectius de les ciutats ha de ser acompanyar la ciutadania per tal de dotar-la de les eines que li permetin poder construir una vida autònoma i digna. Per poder avançar en aquest sentit, hem creat nous serveis que ja estan a l'abast de la ciutadania. En són bons exemples el Centre Obert, que ofereix acompanyament social i educatiu als infants de famílies vulnerables, el Servei de Mediació Juvenil o l'habitatge que hem cedit a l'Altem per tal que pugui obrir un pis tutelat a Roses per persones amb discapacitat intel·lectual. Aquests nous serveis, naturalment, han suposat noves prioritats pressupostàries i per això hem aconseguit augmentar el pressupost social en un 60%. Nosaltres pensem que les polítiques socials no han de ser només d'ordre assistencial, han d'empoderar els ciutadans per tal que puguin construir els seus projectes vitals de manera autònoma i gaudir plenament d'aquesta condició de ciutadans. És per això que hem lluitat contra les desigualtats més estructurals i també hem donat resposta a problemàtiques sorgides de situacions especials, com la pandèmia o l'acollida de refugiats de la guerra d'Ucraïna. En definitiva, hem treballat per posar les persones i el seu benestar al centre de les polítiques públiques. Pel que fa a cultura i festes, els d'aquests darrers anys hem fet un gran pas endavant amb l'oferta cultural i festiva de Roses. Ara gaudim d'una programació diversa, de qualitat, repartida durant tot l'any i per tots els públics. Aquesta oferta permet que tothom, independentment de l'edat i dels gustos, trobi aquí, a casa nostra, resposta a les seves inquietuds culturals i a les seves aficions. La potenciació del valor del patrimoni ha estat un altre dels nostres grans eixos de treball, tant des del punt de vista científic com també per la diversificació de l'oferta turística. En són bons exemples l'excavació de la vila medieval de la Ciutadella, la museïtzació del Castell de la Trinitat o l'aposta per la realitat virtual. El carrer Major de la vila medieval portava segles enterrat sota terra. Avui ja és una realitat visitable per tota aquella gent que ve a descobrir la nostra vila. I enguany, aquesta temporada, s'inicien els treballs per recuperar el carrer Nou, també a la Ciutadella. Volem un patrimoni que sigui referent arreu del país i de la Mediterrània. Uns dels èxits dels darrers temps han estat les campanades pirotècniques i la festa de Cap d'Any, una proposta que ha esdevingut referent a nivell local i a nivell de Catalunya. A més, ha estat un pas important per dinamitzar la campanya nadalenca per contribuir a la desestacionalització i per donar vida al poble.
Una altra novetat d'aquest mandat ha estat la regulació de l'accés al port per Carnaval. Aquesta era una reivindicació històrica de les colles que hem pogut fer realitat i que ha millorat molt significativament la seguretat i l'ambient de les concentracions posteriors a les passades. Per tant, més cultura i millors festes. Hem aconseguit també canviar el paradigma de la relació amb el Parc Natural de Cap de Creus, per tal de fer-la més moderna, més segura i més sostenible. Hem començat amb una primera regulació horària que ha aconseguit posar fi a la massificació que vivíem abans del 2021. Cert que queda feina per fer. Hem d'adequar espais d'aparcament a totes les cales, o almenys en totes aquelles en què sigui viable, i hem d'implementar un control intel·ligent d'accés per saber quants cotxes poden entrar al parc. I això és el que farem si revalidem el mandat. Comptem també per fer-ho amb els fons Next Generation, que, com bé sabeu, venen d'Europa. Tot això ha estat possible gràcies a les aportacions de molta gent, però sense el lideratge d'Esquerra no hauria estat possible. Governar per tothom vol dir sumar els esforços de tothom i sortim guanyant tots. Volem més força per tenir més lideratge i poder seguir sumant el taler de tots. Som un equip de fermes conviccions republicanes que avantposem el bé comú i les necessitats de la gent davant de qualsevol altres interessos. Tenim ideals d'esquerra per avançar cap a la justícia social. Som una organització feminista defensora de la igualtat i dels drets de totes les persones. Tenim un ferm compromís ecologista per afrontar l'emergència ambiental i tenir cura del territori. Un ajuntament republicà vol dir un ajuntament de tothom. S'ha acabat governar amb passió per a uns i amb desídia pels altres. L'Ajuntament és la casa de tothom i governem per tothom. Per tot això i per més, volem continuar treballant per transformar Roses. Ara li passo la paraula a l'Anes, que ens parlarà d'alguns projectes de futur. Bona tarda a tothom. Abans de començar, m'agradaria agrair-vos la vostra companyia en un dia... Perdó. Perdoneu. Torno a començar. Bona tarda a tothom. Abans de començar, m'agradaria agrair-vos la vostra companyia en un dia tan especial com és avui. I, com bé ha dit la meva companya Esther, us faré 5 cèntims del que proposem per allò que tant acostuma a preocupar-nos, el futur. Durant els últims temps, hem vist com molts dels nostres veïns rosincs han estat patint un constant increment en el preu de la vivenda i, fins i tot, en alguns casos, hem vist com han hagut de marxar en busca de noves oportunitats de lloguer més assequible. La pregunta és, podem tolerar que la gent, i sobretot els joves, no puguin viure a la nostra ciutat perquè no troben vivenda? Doncs aquesta qüestió, en relació a l'habitatge, és un dels grans fronts oberts que tenim per als propers 4 anys. Per poder fer front a tot això, cal, en primer lloc, construir una promoció pública de 100 pisos de lloguer assequible, és a dir, lloguer amb un preu per sota del mercat que la gent pugui pagar i, a més, viure dignament amb el que li resti de sou. D'altra banda, caldrien subvencions per arreglar pisos antics i que tornin al mercat, sobretot en temes d'eficiència energètica i accessibilitat per a persones amb mobilitat reduïda. A més, seria necessària una regulació dels pisos turístics per saber quants en podem assumir, on han d'estar i en quines condicions. Tot això per fer compatible una activitat econòmica legítima amb el dret dels ciutadans de tenir accés a un habitatge. Finalment, per fer tot això, cal dir que ja hem creat l'Oficina Local d'Habitatge, un servei que a dia d'avui sense Esquerra no existiria.
En els propers anys, les polítiques valentes d'habitatge només tiraran endavant si Esquerra pot liderar amb més força el nou govern municipal. Per això mateix avui soc aquí. A diari em veig envoltat d'infants i joves rosincs i, sincerament, m'entristiria força que haguessin de marxar del poble perquè no troben lloguer assequible. Al cap i a la fi, tot això que fem és per ells. Moltes gràcies per la vostra atenció i a continuació li cedeixo la paraula a la meva companya Glòria, que us parlarà sobre la importància de les entitats. Bona tarda. Jo vull parlar-los d'un tema que per nosaltres és determinant a l'hora d'entendre la feina que fem des de l'Ajuntament, que són les entitats. Coneixem bé les entitats, perquè gairebé tots n'hem format part d'una o de més d'una. Jo mateixa he format part de l'AMPA de l'Escola Montserrat Vayreda i ara soc membre del grup de teatre de Roses. Les entitats són molt importants perquè donen vida al poble i fomenten la cohesió i la integració social. Sense la seva tasca, la major part de la vida cultural i social de Roses o no existiria o seria molt limitada. Les entitats i associacions són un punt de trobada per conèixer els nostres veïns i per treballar amb ells per ajudar la nostra ciutat. Són un motor social i cultural que hem de cuidar. Sabem que ho han passat molt malament amb la pandèmia i sabem també que algunes encara no han pogut recuperar tota la seva activitat. Per això hem d'estar al seu costat. Sabem que l'administració és complicada. Alguns tràmits són farragosos i tot i que intentarem simplificar-ho tant com sigui possible, sabem que això no sempre és possible, però els regidors no han de ser un obstacle més que desincentivi a les entitats i a la gent en general a dur a terme activitats. Els regidors han de ser una mà amiga, que quan qualsevol activitat va a l'Ajuntament amb un projecte perquè l'ajudi a tirar-lo endavant, malgrat les dificultats, que ajudi a buscar solucions. Així ho intentem amb les activitats ja consolidades que desenvolupen entitats amb història i a les que també volem ajudar per seguir creixent i millorant, però també amb les noves entitats que volen fer-se un lloc i començar nous projectes. Deixeu-me posar alguns exemples. Quan un grup de joves s'acosta a l'Ajuntament dient que volen organitzar a Roses un campionat de rap, el que es diu una batalla de galls, què hem de fer? Doncs estar al seu costat. I aquest any hem celebrat la 3a edició, cada una de les quals ha omplert el teatre amb gent que segurament mai havia entrat en aquest equipament municipal. Quan una nova entitat del poble ens demana ajuda per organitzar la Fira de la Tecnologia i el Manga, què hem de fer? Doncs estar al seu costat. I la primera edició, celebrada el passat mes de gener, va portar uns 4.000 participants. Quan un grup de persones, moltes d'elles refugiades de guerra, ens diuen que volen organitzar la festa de la Malanca, típica de la tradició ucraïnesa, per donar a conèixer la seva cultura a Roses i com a agraïment per la bona acollida, què hem de fer? Doncs estar al seu costat. I molts de vosaltres vareu poder viure aquella festa preciosa que ens va emocionar a tots. Perquè quan la gent té ganes de fer coses, se l'ha d'ajudar i se l'ha d'animar. Sense enganyar-la, explicant-li les dificultats en què es trobarà i la feina que li tocarà fer, però sempre donant suport i acompanyant-la, perquè tothom que vol millorar Roses és el nostre aliat. Moltes gràcies. I ara li cedeixo la paraula a en Xavi Coll, que ens parlarà d'un tema molt important com és l'activitat empresarial. Bon vespre a tots i a totes. Aquí els meus estimats companys i companyes m'han passat la pilota, la gran.
Soc en Xavi Coll. En aquests últims anys m'he encarregat, entre d'altres coses, de portar les finances del partit. I dic això amb molt d'orgull, perquè justament de finances hem demostrat que en sabem. No només a nivell intern, sinó també pel que fa a les finances públiques. Aquest govern ha deixat un ajuntament més sanejat que cap altre abans que nosaltres. Uns comptes ordenats, cap hipoteca que ens permetrà encarar el futur amb una tranquil·litat i sense motxilles. Però anem per feina perquè ara us parlaré de l'activitat empresarial. Som una candidatura que coneix a primera mà les necessitats i les demandes del nostre sector empresarial, sobretot turístic i de serveis. Qui no té un familiar, un amic, un conegut, un veí, que no hi treballi a Roses. Jo mateix soc gerent d'un hotel pertanyent a una empresa a nivell europeu que deu tenir més de 50.000 habitacions. Sabem el que necessiten les nostres empreses del sector i treballem per donar-li resposta. Des de l'Ajuntament hem d'ajudar les empreses a resoldre situacions com la falta de personal, incentivant i promovent la formació, la modernització de les eines de promoció de les empreses, cal incentivar i oferir la formació de les noves eines digitals, buscar nous nínxols de mercat, continuant amb la promoció arreu del món. Ens sap greu que altres partits s'hagin dedicat aquests últims dies a dir bajanades sobre nosaltres i sobre aquest tema, en lloc de gestionar millor el turisme, que és el que tenien la responsabilitat de fer. Però no els hi feu gaire cas, perquè són els mateixos que fa 4 anys ens deien que gestionar finances no en sabíem. I, en fi, ja us he explicat quin és el resultat. Nosaltres tenim clar quin és el model turístic que volem i que necessitem diversificar el nostre turisme i no dependre exclusivament del turisme de sol i platja, que és molt important i hem de cuidar, però paral·lelament necessitem promoure el turisme esportiu, PTT, atletisme, vela, el natural, senderisme, cicloturisme, el cultural, gastronomia i expandir els espais de la Ciutadella, Càstrom i el Castell de la Trinitat. També, complementàriament a la promoció turística, hem de posar fil a l'agulla a la construcció i revitalització del nostre mercat municipal. Ens caldrà arribar a grans consensos amb totes les forces polítiques. Ha de ser un espai multifuncional on, a part de ser, com el seu nom diu, mercat, sigui el pal de paller de les accions i promocions gastronòmiques del nostre poble. I també, en la línia d'evitar el monocultiu econòmic, continuarem el procés de desenvolupar una zona d'activitat econòmica darrere de l'Institut Camp d'Orfeu, per a tallers i magatzems de molts empresaris que bé necessiten créixer o bé modernitzar les seves instal·lacions. Poden comptar amb tots nosaltres. Cal enllaçar l'àrea de turisme, l'àrea de cultura, l'àrea d'esports, l'àrea de promoció econòmica, per crear sinergies d'accions i promoció. Mentre siguin àrees individuals no arribarem lluny, però nosaltres estem aquí per això. Som un grup que volem arribar lluny. I també sabeu que una preocupació de les empreses i de la ciutadania és la neteja. Aquest és un dels temes de ciutat més importants i estructurals. En els propers 4 anys caldrà renovar el contracte de recollida d'escombraries i de neteja viària. Hem d'aprofitar el nou contracte per ampliar el servei, tenint present que això vol dir destinar-hi més diners. Una de les perles que hem heretat d'anteriors governs, la privatització de serveis. Ara és un bon moment per recordar que l'any 2017, quan es va extingir Rosasnet, nosaltres vam ser els únics que vam proposar estudiar la municipalització del servei. En tot cas, ara som on som i caldrà preparar un nou contracte i fer-ho amb el màxim de consens polític. I per això ens comprometem a crear un grup de treball des d'inici amb representació de tota la resta de partits. Quin és el model de neteja que volem? Si alguna cosa hem demostrat els republicans durant aquests 4 anys és que sabem pactar, sabem arribar a consensos i que sabem treballar amb persones que pensen totalment diferent de nosaltres. I per últim us parlaré d'una altra preocupació important per tots els rosincs i els empresaris en concret, la seguretat. Destacar la gran feina que s'ha fet aquests 4 anys amb la policia local gestionada pel nostre alcalde Joan Plana. Hem passat unes relacions gairebé trencades entre la plantilla i l'Ajuntament a un acord sindical històric com és la valoració dels llocs de treball. Ja us he dit abans, sabem pactar i arribar a consensos, i aquí en teniu una prova, i no ha estat gens fàcil. Hem rejuvenit la plantilla, hem fet inversió sense precedents en tecnologia. Molts municipis ja voldrien fer el que hem fet nosaltres amb aquesta última legislatura i amb els mitjans que teníem. A més, hem demostrat la importància de l'ordenació de l'espai i dels sistemes viaris per a garantir el compliment de les ordenances.
A vegades funciona molt bé posar multes, però el que necessitem és més il·luminació, que ens dona més sensació de seguretat. Millorar la senyalització ens implica més disciplina. Una millor ordenació de l'estacionament significa menys cotxes aparcats a les voreres. Mas Oliva, Mas Mates, la Garriga són bons exemples. Hem de continuar treballant amb la mateixa línia. Més il·luminació, més urbanisme tàctic, més formació i més tecnologia. I permeteu-me que us presenti la meva companya, la Safa Handawi, i us presenti la Rosa és diversa. Moltes gràcies. Bona tarda. Roses, una ciutat centrada en les persones. Roses és un municipi viu, creatiu, segur, solidari, però sobretot divers, on trobem gent molt diversa, d'edats diferents, de procedències diferents, amb sentiments religiosos diferents i amb identitats diferents. Som un municipi culturalment ric i amb una diversitat cultural que ens defineix com un poble singular. Serà el nostre compromís conservar i posar en valor el nostre patrimoni cultural i tot allò que ens diferencia i ens fa singulars. Tant el treball de l'alcalde com el dels meus companys i companyes serà el de buscar el benestar del nostre veïnat, garantint les necessitats bàsiques i afavorint espais de convivència i oci, i, per suposat, essent l'alcalde de tots i totes. Tots junts formem part d'un mateix projecte. Som un poble obert, amb una mirada cap al futur, el futur de Roses. Tenim un ajuntament i un alcalde que assumirà una enorme responsabilitat i el ferm compromís de fer un pas endavant i continuar avançant en aquest projecte. És un llarg i apassionant camí en el que no tenim cap interès d'estar soles. Venim per a millorar i tots i totes tenim coses bones per aportar al nostre poble. Avui, ser català o catalana en bona part és això, formar part d'un projecte de futur compartit per construir una societat millor i més justa, amb les mateixes igualtats d'oportunitats. Una societat oberta i plural, on tot el món, vingui d'on vingui, i és benvingut. I per això la llengua catalana és un element de cohesió d'aquest projecte col·lectiu. És un patrimoni que compartim tots i ens pertany a tots independentment de la llengua que parlem a casa nostra. Si la nostra societat no pot garantir que tothom pugui satisfer les seves necessitats més bàsiques, no hi pot haver cohesió i per això el benestar de les persones ara és el més important per l'Ajuntament. Roses és un poble que estima la seva gent i per això volem construir una societat com el país que volem, més integradora, més democràtica, més justa i més lliure. I per acabar us deixo amb un convidat especial que ha volgut acompanyar-nos en aquest inici de campanya municipal, el senyor Roger Torrent i Ramió, conseller d'Empresa i Treball de la Generalitat de Catalunya. Bona tarda. Vindré més sovint a Roses. No em passa gaire sovint que em fan entrar, baixar per una escala, música, amb una entrada triomfal d'aquestes, per tant, si m'ho aneu fent sovint, aniré vinguent. Aniré vinguent perquè si està molt bé, Roses, està molt bé, la ciutat. No està mal. Però el millor poble del món és Sarrià de Ter. Ho sabeu, això, no? Si no ho sabeu, us convido a venir a Sarrià de Ter i llavors compareu. Sarrià de Ter és el millor poble del món, ja porto 2 vegades dient-ho, ja veureu que ho aniré repetint, per moltes coses. Sobretot és el millor poble del món per la seva gent, pels seus veïns i les seves veïnes, que són els meus veïns i les meves veïnes. Són amb la gent amb qui m'he criat, amb qui m'he fet gran, que m'han vist tota la meva trajectòria, que en un determinat moment van decidir que fos el seu alcalde. Vaig ser alcalde durant 3 legislatures de Sarrià de Ter, que si no us ho he dit és el millor poble del món. I per tant és el meu entorn, la meva comunitat, allà on em sento recollit i al mateix temps em sento acompanyat. Em sento acompanyat pels meus veïns i veïnes. Una de les veïnes qui estimo i que crec que també m'estima és la Carmen. La Carmen és una veïna meva que durant la Covid, en plena Covid, estava esverada i estava preocupada com tothom. Tots estàvem esverats, tots estàvem preocupats perquè no sabíem exactament què estava passant, no sabíem exactament què ens deparava, ja no el futur, sinó la setmana següent. I en aquest context, la Carmen, la meva veïna, em va dir literalment: «Están pasando cosas nuevas que no habían pasado nunca». Efectivament, normalment les coses noves no han passat mai i per això són noves, diguéssim. Però jo ja entenc què volia dir la Carmen. És normal que
amb els canvis profunds que estem vivint, amb aquestes transformacions tan ràpides i tan intenses que ens toca assumir, és normal que ens maregem, fins i tot, que ens desorientem una mica. Ens passa a tots. A tots ens passa que davant de la intensitat d'aquestes sacsejades que estem vivint des de tots els punts de vista, des d'un punt de vista tecnològic, des d'un punt de vista econòmic, des d'un punt de vista social, des d'un punt de vista ambiental, des d'un punt de vista fins i tot cultural, és normal que estiguem una mica desorientats. I davant d'aquest context de transformacions de fons, el que ens pertoca és intentar agafar una mica de perspectiva, intentar-nos mirar què és el que està passant, aquestes coses noves que no havien passat mai, i veure com hi reaccionem. I això s'ha de fer a tots nivells, perquè aquests canvis no és una qüestió que passi a l'altra punta del món, no és una qüestió que ens quedi molt lluny. Està passant aquí, està passant en el nostre entorn més immediat. Quan diguem que els cotxes avui no fan fum, sinó que són elèctrics i aviat seran autònoms, són cotxes que no només circulen pels nostres carrers, sinó que si ho fem bé es fabriquen a Catalunya. Quan diguem que la intel·ligència artificial està canviant la manera com treballem i la manera com enfoquem fins i tot les professions, tal com les teníem sabudes i conegudes fins ara, això no està passant a Silicon Valley als Estats Units. Ens està passant també aquí. Si parlem de tots aquests canvis, no parlem d'una cosa teòrica, parlem d'una cosa que passa també a Roses. I precisament, tenint en compte que ens afecta directament, és imprescindible que sapiguem aprofitar les oportunitats, perquè és veritat que de reptes n'hi ha molts i de dificultats, i és lògic que ens desorientem com li passa a la meva veïna Carmen, però també és veritat que hi ha múltiples oportunitats, moltes possibilitats que hem de saber aprofitar. I per aprofitar-les, òbviament, com a país ens toca definir què volem ser en el futur, perquè avui s'està decidint com i de què viurem els propers 20 o 30 anys. Avui s'està decidint com i de què viuran els nostres fills i les nostres filles. I ho està fent tothom. Per tant, Catalunya també ha de tenir un pla. I és el que estem fent des del Govern de la Generalitat de Catalunya, definint cap on volem anar amb aquesta transformació del model productiu en tots els sectors. La indústria, per descomptat, el turisme, que ara en parlàvem, comerç, la manera com ens relacionem entre nosaltres, com treballarem en el futur, en definitiva, com generarem prosperitat compartida. Però això també ho han de fer els municipis, també ho han de fer les ciutats. Per això és imprescindible que hi hagin ajuntaments amb capacitat de lideratge, amb capacitat de fer aquesta anàlisi i de mirar més enllà, perquè no és una qüestió el que es dirimeix en aquestes eleccions municipals de com es canvien els fanals, si posem unes determinades bombetes o unes altres, si les pilones han de ser d'aquest model o han de ser d'un altre, si arreglem els panots o no, tot això és molt important, perquè tots volem viure en un entorn cuidat, endreçat i que el mimem, que el cuidem entre tots plegats. Això és molt important, però encara és més important tenir ajuntaments que sàpiguen on volen anar. Saber com volem que sigui Roses en el futur. Perquè si avui no som capaços de definir com ens volem posicionar, perdrem aquestes oportunitats. I no ho pagarà aquesta generació. No ho pagaran ni els regidors ni les regidores que avui es presenten i que estic convençut de que podran governar Roses, que no està mal però no és el millor poble del món, sinó que ho pagaran les properes generacions. Justament per això necessitem ajuntaments liderats per alcaldes que tinguin aquesta visió, que tinguin aquesta capacitat. Necessitem moltes Roses a Catalunya. Necessitem moltes ciutats com Roses, que ha estat capaç de fer el canvi durant aquests 4 anys i que encara queda tota una legislatura per continuar definint la societat i la ciutat que viurem en els propers anys. Necessitem aquesta capacitat de lideratge. I aquesta és la utilitat que el nostre projecte polític sabem posar sobre la taula, perquè és el que hem fet durant tota la nostra història. Durant els 92 anys d'història d'Esquerra Republicana de Catalunya hem practicat aquesta utilitat. Què vol dir aquesta utilitat republicana que ens agrada reivindicar amb tota la modèstia, tota la humilitat, però també amb totes les conseqüències? Que som capaços d'oferir futur, un horitzó de futur, i per tant cap on volem anar, com ha de ser Roses, com ha de ser Catalunya,
Al mateix temps, som capaços de gestionar i finalment som capaços de fer una cosa que ara es posava de relleu, que és construir grans majories. Fer tot això, mirar el demà, gestionar l'avui, amb consens i grans acords polítics. Entre d'altres coses, perquè nosaltres sabem que sense grans acords, sense grans consensos, sense posar-nos majoritàriament d'acord, les decisions que prenem avui potser demà no serveixen, perquè ve algú altre i les desmantella. I nosaltres no volem decisions que siguin d'un ajuntament, que siguin d'una institució, que siguin d'un govern com el govern de la Generalitat de Catalunya. Volem decisions que siguin de país, que siguin de ciutat, que siguin del conjunt dels seus veïns i les seves veïnes. Per això sabem que hem de fer grans majories. I fent grans majories no només reforcem aquestes decisions, sinó que, i des de la nostra perspectiva política, això és prioritari, som capaços de sumar més gent a l'independentisme, al republicanisme. Si avui el republicanisme, l'independentisme és majoritari en el nostre país és perquè durant molts anys hem picat pedra des de baix. Hem estat capaços d'anar sumant a través d'aquesta presa de decisions compartida a molta gent que potser no era independentista, que ni s'ho havia imaginat mai, que gent que es mirava això del projecte independentista, fins i tot Esquerra Republicana, com si fóssim extraterrestres, com si fóssim una cosa molt llunyana, i que finalment han acabat aterrant en aquest projecte perquè han vist que som capaços d'oferir futur, de gestionar l'avui i sobretot de fer-ho amb consens. Aquesta és la utilitat republicana que hem fet durant 92 anys d'història, amb molts costos polítics i personals, que per alguna cosa som el partit més represaliat d'aquest país. Encara avui, companys nostres estan pendents de judici o estan a l'exili. Alguns han passat per la presó. I això no és d'avui. Sabeu que és un fil roig que arrosseguem durant aquests 90 anys d'història. Però continuarem oferint el mateix, perquè sabem que és bo pel país. Continuarem practicant aquesta utilitat republicana a cada racó i amb exponents que ens fan sentir orgullosos. Per això mirem Roses amb tot l'interès del món i amb esperança. Amb esperança que efectivament aquest projecte es pugui apuntalar, es pugui enfortir i pugui desenvolupar-se 4 anys més. Ens mirem amb esperança un tal Joan Plana, que no sé si el coneixeu, però és un molt bon alcalde, i quan mirem des de fora sabem exactament que allò que han construït generacions i generacions d'homes i dones té una continuïtat, es relliga amb el que representa avui en Joan Plana, l'alcalde de Roses, segur per 4 anys més, i els companys i les companyes que l'acompanyen i que ens fan sentir molt orgullosos del que defensem i defensarem sempre, costi el que costi. Per tant, aquest 28 de maig ens hi juguem molt, ens hi juguem com ens posicionem en el futur, sobretot ens hi juguem que Roses estigui al mapa, que Roses sigui una peça importantíssima en aquest procés de creixement i de desenvolupament de la Catalunya del segle XXI, de la Catalunya dels nostres fills i les nostres filles. Moltíssimes gràcies. Bé, ja hi tornem a ser. Sembla que fos ahir que va acabar l'última campanya. Aquests 4 anys han estat intensos, aquests 4 anys ha passat absolutament de tot, i quan diem de tot, vull dir de tot, i malgrat això, cada vegada que tornem aquí ens dona la sensació que és ahir que ho vam deixar. Malgrat això, no us ho negaré. Aquests actes, aquestes trobades, ser avui aquí, és una cosa que estimula i que dona energia. Sobretot perquè és un gran honor. Tot el que ha passat durant aquest temps és un gran honor. Ha estat un gran honor, evidentment, ser el vostre alcalde. Ser l'alcalde de Roses és segurament l'honor més gran que tindré a la meva vida. És un honor encapçalar de nou aquesta candidatura amb aquesta gent, amb aquest equip, amb aquest projecte. És un honor que ens acompanyi el conseller Torrent, que és un gran conseller, encara que no tingui ni idea de quin és el millor poble del món. També és veritat que posats a equivocar-se, Sarrià de Ter no és el pitjor error que podria haver comès. Si l'hagués dit algun altre ens haguéssim enfadat més. I és un gran honor, evidentment, estar avui aquí
amb tots vosaltres i presentar-vos de nou la nostra candidatura, presentar-vos de nou la nostra aspiració per seguir desenvolupant aquest projecte que ja fa anys que estem treballant des de l'Ajuntament i que hem fixat en aquests 3 grans eixos que aquest any es sintetitzen amb aquestes 3 sigles que donen nom al nostre projecte. Primer de tot, treballem per unes roses sostenible. Mireu, aquesta paraula és una paraula que us reconec que a vegades està una mica esgotada, es fa servir molt, d'acord? Però que es faci servir molt no vol dir que no sigui extraordinàriament necessària, no vol dir que realment s'hagi de fer servir molt, l'hem de fer servir molt, i tant que sí, perquè la sostenibilitat és absolutament indispensable. I de fet, el que hauríem de fer és fer-la servir més encara, perquè quan pensem en la sostenibilitat, sovint en el que pensem és en la sostenibilitat mediambiental. I efectivament, és innegable que aquesta és una de les grans sostenibilitats que han de regir la nostra acció. I això, evidentment, no podem dubtar-ho mai, però la sostenibilitat és més que això. També hi ha sostenibilitat des del punt de vista econòmic, sostenibilitat des del punt de vista social, sostenibilitat des del punt de vista urbanístic. I fer les coses de manera sostenible, i aquí relligo amb això que ara deia el conseller, és quelcom indispensable, perquè fer les coses de manera insostenible suposa un error que no només ens hipotecarà a nosaltres, els que estem avui a l'Ajuntament o els que estem aquí en aquesta sala o els que avui vivim a Roses, sinó que hipotecarà les futures generacions. Perquè quan més es veu la sostenibilitat, paradoxalment, és justament quan no hi és. Perquè totes aquelles coses que aquest Ajuntament ha fet fa moltes dècades, fins i tot abans de l'actual etapa democràtica, moltes de les calamitats que es van fer durant l'etapa franquista sense cap criteri de sostenibilitat, són encara avui en dia rèmores que ens fan patir i que encara ens fan sagnar. Un exemple molt clar és la sostenibilitat des del punt de vista urbanístic, us deia. Aquell famós model de les urbanitzacions disseminades, que no segueixen una trama urbana que es va extenent, sinó que són bolets que van apareixent al mig del no-res. Quants problemes ha generat això de connexió de serveis, de neteja, de transport públic, d'equipaments? Quants problemes ha generat? Quants diners s'han gastat tots els ajuntaments democràtics per intentar revertir aquestes mancances sense poder-ho encara aconseguir del tot? La falta de sostenibilitat urbanística té greus conseqüències a molts anys vista. Sostenibilitat des d'un punt de vista també de territori. Tenim l'exemple més clar amb el que va passar a Santa Margarita, una urbanització construïda literalment sobre els aiguamolls, un disbarat que perquè les autoritats franquistes del moment ho acceptessin es van haver de cedir una part dels terrenys en persona a la família Franco, perquè si no, ni tan sols les autoritats franquistes, que convindreu amb mi que tenien molt poca sensibilitat ecologista, acceptaven una calamitat com aquesta. I a més va construir de la pitjor manera, prioritzant sempre els interessos econòmics particulars en lloc dels interessos col·lectius. Sabeu quantes places hi ha a Santa Margarita? No n'hi ha cap, bé, n'hi ha una, el Mirador dels Aiguamolls, que és l'única que hem pogut arreglar durant aquests 4 anys. Sabeu quants equipaments públics hi ha a Santa Margarita? No n'hi ha cap. Tot és totxo, no hi ha espai públic, no hi ha zones verdes. Quin model urbanístic és aquest? Quina sostenibilitat ens dona aquesta? Però també des del punt de vista econòmic. Escolteu, 2 dades que encara que semblin contradictòries, s'entenen bé conjuntament. Som el municipi amb el metre quadrat d'habitatge més car de la província de Girona i al mateix temps un dels que té la renda més baixa, un dels més pobres, perquè abans de l'actual etapa democràtica es va generar un determinat model econòmic que va associat a un determinat model laboral que genera justament aquestes conseqüències i que encara avui en dia, malgrat els successius alcaldes i les successives alcaldesses que ens han anat succeint a etapa democràtica, ho hem intentat revertir, encara patim totes aquestes conseqüències. Fixeu-vos com s'arriba a veure, com arriba a brillar la falta de sostenibilitat, com arriba a brillar la sostenibilitat justament quan no hi és, com la veiem, com la trobem a faltar. Per tant, això ens ha de recordar l'enorme importància de que tot el que fem avui en dia, tots els projectes que plantegem avui en dia, tota l'estructuració pressupostària que fem avui en dia, tot el planejament urbanístic que fem avui en dia, fins i tot tota l'oferta, tota la política educativa i lingüística que fem avui en dia, ho hem de fer sempre pensant en les conseqüències que això tindrà en el futur. Perquè això, aquesta capacitat de preveure l'efecte sobre futures generacions i no només sobre el nostre benefici a curt termini, això, amics i amigues, això és sostenibilitat. I aquest
ha de ser el nostre model de creixement. Garantint drets, ho deia ara, dret a l'habitatge, dret a l'educació, drets elementals com el dret a l'educació. Ja l'he dit, el dret a l'alimentació, deia, que fins i tot encara avui en dia hem de fer grans esforços per poder-lo garantir a tothom. Un creixement que garanteixi un model laboral just. No pot ser que tinguem gent treballadora que és pobra. No pot ser que tinguem gent treballadora que no pot accedir a un habitatge, pagar el preu prohibitiu que suposa i tenir una vida en condicions amb el que li queda de salari. No pot ser. I un model que sigui respectuós amb el nostre territori, amb la relació amb el territori que ens envolta. Aquest és un objectiu que estic fermament convençut que, així com el passat ens ha portat a cometre errors com a poble, avui genera una absoluta consciència col·lectiva de la necessitat d'apostar per aquestes polítiques. Així ho fa l'Ajuntament i així ho fa també, i és molt important reconèixer-ho, també per trencar estereotips, també ho fa gran part del nostre sector privat. També gran part del nostre teixit empresarial està compromès amb aquests valors. I és des d'aquesta aliança de tots els actors implicats que hem de seguir avançant en aquesta mateixa línia. I la segona lletra que regula el nostre logo, la O. La O d'orgull, perquè, per més que diguin, no sé què de Sarrià de Ter, us asseguro que Roses som el millor poble del món. I Sarrià podria ser el segon poble del món si no hi hagués Maçanet de Cabrenys, però com que hi ha Maçanet de Cabrenys, com a molt pot aspirar al podi. Formar part de Roses és formar part d'un projecte engrescador, és formar part d'un projecte d'èxit. I així ho hem de transmetre. Però per transmetre això i per actuar en conseqüència és molt important. És d'absoluta transcendència que entenguem Roses no com és en els nostres caps, que cada un de nosaltres la veu des d'una perspectiva diferent, sinó com és realment. I la realitat de Roses, la realitat d'aquest projecte, no és una perspectiva individual, sinó que és la suma de totes aquestes perspectives. És una realitat diversa, mestissa, plural. Una realitat en la qual podem trobar gent que pot explicar, com jo mateix, la història de quan els nostres avis es trobaven a la riera abans que estés coberta i es tiraven pedres als nens d'una i altra banda de la riba. Però també és una Roses de la gent que explica la història dels seus avis com una història de persones que van haver de marxar del seu país d'origen per poder-se guanyar la vida. És una Roses de gent que celebra la festa de Malanka, de la cultura ucraïnesa, que ja ha arribat per quedar-se i que ja forma part del nostre patrimoni col·lectiu. Però també és la Roses de la gent que celebra Sant Marcos i la gent que celebra l'Any Nou a Masic. És la Roses de la gent que a casa seva parla català, però també és les Roses de la gent que a casa seva parlen amazic, romanès, darija, francès, anglès o qualsevol de les moltíssimes llengües que es parlen a les nostres cases. És les Roses de la gent que viu a dalt del Puigrom, però també és les Roses de la gent que viu al costat de la Bocana de Santa Margarita o a la punta del Mas Oliva i que el passat febrer estava patint per si aquell incendi forestal que hi havia a aquella zona arribaria a casa seva, que no hi va arribar perquè l'Ajuntament fa una gran tasca en tema de prevenció forestal. També és les Roses de la gent que teletreballa, les Roses de la gent que ha de fer cada dia una hora de recorregut per arribar a la seva feina, és les Roses de la gent que cada matí surt a pescar, és les Roses de la gent que està a l'atur, és les Roses de la gent que està jubilada. És les Roses de la gent que entén l'espai públic de manera diferent, com aquella gent, com la gent més jove, que sabeu què vol de l'espai públic, llocs on jugar a futbol, i altra gent, normalment més gran, que sabeu què vol de l'espai públic? Bancs, perquè si no hi ha bancs no poden sortir a passejar. I tots ells, la suma de totes aquestes visions, la suma de totes aquestes perspectives és la que forma el nostre projecte. Us puc assegurar que això és un autèntic regal que ens ha fet la història. Ens ha donat un patrimoni col·lectiu ric, divers, incomparable, i que per tant mai ens deixem portar per aquests discursos buits, per aquests discursos barats, que diuen que les societats monolítiques són molt millors que les diverses. Escolteu, no són millors, perquè la diferència no dilueix, la diferència suma, la diferència ens dona un patrimoni molt més ric. I a més, hi ha una altra cosa que hem d'entendre. Aquesta gent que diu que estima Roses,
però que no l'entén, aquesta gent que diu que estima roses, però les roses que veu no és la rosa real, no estima roses. Perquè per estimar-la l'has de conèixer com és, no com viu dins el teu cap. Les roses que està dins el teu cap no existeix, és una rosa que està dels teus ulls cap a dins. La rosa real és la que està a fora, la que està al carrer, la que ara quan sortim ens trobarem, quan ens trobem els nostres veïns, la que ens trobem a la botiga, la que ens trobem quan van a buscar els nens a l'escola, la que ens trobem per festa major. Aquesta és la rosa real. I aquesta, insisteixo, és les roses que nosaltres aspirem a representar. I a mi m'ha tocat fer-ho des d'una responsabilitat complexa, però al mateix temps, com us deia abans, un enorme honor. M'ha tocat ser l'alcalde de totes i cada una d'aquestes diferents perspectives que formen roses. I us asseguro que segur que m'he equivocat, no tinc cap dubte, i no tinc cap problema a assumir tots els meus errors, però sí que puc dir amb la consciència molt tranquil·la que m'he esforçat cada minut, cada hora, cada dia per estar a l'alçada, per respectar, per conèixer, per aproximar-me, per estimar cada una d'aquestes perspectives. Que totes i cada una d'elles sentissin que tenien el seu alcalde, sentissin que tenien el seu ajuntament al seu costat. I el 28 de maig, amics i amigues, el 28 de maig, de totes aquestes diferents perspectives que us he dit, se n'afegirà una de nova. Hi haurà una nova perspectiva que ens diferenciarà. Hi haurà gent que ens votarà i hi haurà gent que legítimament decidirà no fer-ho. Vull dir-vos, avui i ja a l'inici de campanya, que el meu compromís és exactament el mateix. També en aquest àmbit vull mantenir aquests principis. També en aquest àmbit m'esforçaré cada dia, cada hora dels propers 4 anys per ser l'alcalde de tothom, dels que em votaran i dels que no. Això, aquesta riquesa, aquesta diversitat, aquest projecte col·lectiu és el que ens identifica. Això és la nostra riquesa. Això és el que ens fa grans. Això és el que ens fa rosincs i rosinques. I això, amics i amigues, això és, sens dubte, i en majúscules, el nostre orgull. I us demanem la vostra confiança, que ja ho podem dir obertament. Vol dir, demanem el vostre vot. Us demanem la vostra confiança, us demanem el vostre suport per poder seguir liderant l'Ajuntament durant els propers anys. Però fer-ho, això sí, amb més força, amb més capacitat de lideratge, fent com ja hem demostrat que volem fer i sabem fer, sumant esforços diversos, perquè és des de la suma de tots aquests esforços que s'aconsegueixen grans projectes. I perquè aquesta suma sigui possible, i no tinc cap problema a reconèixer els mèrits que han tingut totes les persones, també la resta de forces polítiques que en aquest mandat han contribuït a millorar Roses, és des de la suma de tots aquests esforços que el poble avança. Però perquè això sigui possible, perquè tots aquests esforços vagin a la una, perquè tots aquests esforços estiguin sincronitzats i s'acabin traduint en resultats, cal un lideratge fort, cal un lideratge clar i cal un lideratge generós. I aquests, amics i amigues, és la nostra principal oferta al poble de Roses. Us oferim un lideratge plural, un lideratge valent i un lideratge que ens portarà a dir l'any 2027 que som un poble més unit, més avançat i més modern. I si volem tirar endavant tot això, si tota la feina que hem fet aquests últims anys a l'Ajuntament us ha agradat, si aquesta tasca de modernització del nostre projecte, que té una grandíssima història, però que sobretot volem que tingui un grandíssim futur, i que, com deia el conseller, volem deixar preparat per les properes dècades, si us ha agradat aquest projecte, si us ha agradat el que hem fet, si voleu que ho seguim fent, escolteu, la resposta, la solució, l'aposta, és tan senzilla com eficaç. S'ha de votar l'alcalde. I ens hi juguem que això segueixi endavant o que això vagi endarrere. En aquestes eleccions ens hi juguem molt
I per tant necessitem la vostra implicació, necessitem la vostra ajuda i necessitem la vostra col·laboració. No només venint avui aquí, que us ho agraïm i us ho agrairem amb un magnífic pica-pica que ja estan preparant aquí darrere vostre, però no us aixequeu encara. Falta poc. Necessitem la vostra col·laboració durant els propers 16 dies i les properes 16 nits. Ens queden 16 dies i 16 nits per sortir allà fora i parlar amb les roses real, les roses dels nostres veïns, dels nostres familiars, dels nostres amics, de les nostres parelles, dels nostres fills i filles i dels nostres pares, les roses del nostre entorn, i mobilitzar a tothom, explicar a tothom la importància d'anar a votar, la importància de donar suport a aquest projecte col·lectiu, la importància de tenir autoestima. Queden 16 dies i 16 nits per donar-ho tot, per capitalitzar la il·lusió, per mobilitzar l'esperança i per anar a guanyar, a guanyar i a guanyar! Avui, us ho prometo, hi ha discursos fàcils i discursos difícils. Aquest és dels difícils, perquè és emocionat. I avui és un gran dia. Ho és per mi, ho és per tot l'equip, i espero que ho sigui per vosaltres. Però el dia 28 us asseguro que serà un dia que farà història. Moltes gràcies. Bon profit a tothom. Ja tornem a estar molt dins, ja bateguen els camins, de cop ens en sortim. Ja tornem a estar abraçats, ens mirem il·lusionats i ho celebrem.